Les entitats cíviques, socials i culturals de Caldes ja poden presentar els seus candidats per rebre els guardons al mèrit del voluntariat, uns premis que impulsa la Federació d'Associacions de Caldes. Un cop rebudes les candidatures per part de les entitats, un jurat decidirà els premis. Hi ha un guardó per una persona adulta i un guardó per una persona jove. Perquè hi ha joves que també fan molt voluntariat i a vegades no es reconeix. I el que volem és que aquestes persones que estan moltes vegades a l'anonimat i que ningú, diguem, valoraria, doncs que tinguin també un agraïment, diguem-ne, a nivell oficial. A banda, hi haurà un premi a una entitat escollida per votació popular. Els guardons es lliuraran el 7 d'abril a la sala de plens. D'altra banda, Acció Cívica Calderina convoca el 16è concurs literari La veu dels somnis de contes infantils, un certamen amb categories dels 8 anys d'edat als adults. I a la vegada que promocionem que la gent escrigui, que la gent s'expressi i que aquesta imaginació no s'esgoti, a la vegada fem que els nens i nenes escoltin els contes. Nosaltres cada 5 anys hem editat un CD i moltes famílies de Caldes i de fora de Caldes tenen el CD i quan van amb el cotxe escolten els contes. Els treballs es poden presentar fins al dia 7 d'abril presencialment a la papereria Maria Dolors o per correu electrònic. El veredicte i el lliurament de premis es faran la tarda de Sant Jordi al casino, emmarcat en els actes de la Diada.